Avui venim a enorgullir-nos de la feina ben feta que se tradueix en certificacions i se tradueix en reconeixements. Avui tornem a penjar la bandera blava, són 35 edicions de bandera blava i 35 banderes blaves que té la ciutat de Gandia i que venen a dir que la gestió que se fa de la nostra platja, de la platja nord de la ciutat de Gandia, és una gestió responsable des del punt de vista mediambiental i que a més cobreix tots els criteris de seguretat que significa la bandera blava. L'any passat sumàvem la platja de la Uir al projecte de platges sense fum de la Generalitat Valenciana i enguany sumem la platja nord. La nostra gran bandera del turisme és la nostra platja, però la platja és un espai viu i totes aquestes certificacions el que venen a dir és que la ciutat de Gandia manté aquests equilibris i cuida de les persones i del medi natural a la vegada que afavoreix la indústria i l'economia. La qualitat no és en abstracte, la qualitat certificada s'examina, s'avalua, és el resultat de moltes mètriques, paràmetres i per tant Gandia no pot tindre ja més banderes, per tant més reconeixements en la senda de treballar per la qualitat. La millor proposta de posicionar-se adequadament en el món, en un món en el que competim cada dia, és mostrar la millor de les nostres versions. Jo crec que Diana, Gandia arriba puntual a este principi de l'estiu en els deures fets. Lo primer és donar les gràcies a l'alcaldessa de Gandia per tota la tasca que està fent, per ser un exemple Gandia per a tota la comunitat valenciana i per Espanya de gestió turística sostenible. Normalment darrere de les banderes sempre hi ha sentiments i sempre hi ha el treball i una tasca conjunta. I avui veiem que aquest reconeixement de la bandera blava i també les de qualitat i altres que té Gandia demostren i fiquen en valor tota aquesta tasca feta i aquest bon treball. La Generalitat sempre col·laborarà en l'Ajuntament, hi ha una col·laboració fluida, tant per ajudar-li a que les seues platges continuen sent de vanguarda i entre les millors d'Espanya i també per a protegir el seu territori i conservar les platges verges com la platja de la Uir per aquest patrimoni que no sols és cultural sinó també és natural. I jo li desitjo al sector turístic que tinga el millor dels estius possibles, perquè si tot el món ara mateixa necessitem aquesta part de felicitat que ens aporten les vacances, des de luego el sector turístic mereix una bona campanya turística per a compensar tot el sacrifici i tot l'esforç fet.